Avui fa un any que una noia va perdre l'ull per l'impacte d'un projectil de foam disparat per un agent de Mossos d'Esquadra, concretament pel projectil Círix, el més lesiu que tenen. Des d'Irídia tenim algunes preguntes a fer-li a la Conselleria d'Interior i al propi cos de Mossos. Com pot ser que s'autoritzi a disparar un projectil d'aquestes característiques a una distància que se sap que pot causar lesions severes i fins i tot que pot ser potencialment letal? M'explico. El cos de Mossos d'Esquadra disposa dels tests de riscos realitzats per l'empresa fabricant del projectil Círix. En aquest test de riscos hi diu clarament que a una distància inferior a 30 metres, el projectil Círix pot causar lesions severes com laceracions, traumatismes cranioencefàlics, ruptura de melsa, de fetge o de cor, forts traumatismes al tòrax i hemorràgies internes. També hi diu que aquest projectil té capacitat de penetrar la pell descoberta si es dispara a menys de 30 metres. Sabent això, disposant d'aquesta informació, com pot ser que el protocol d'ús de les llançadores de foam del cos de Mossos d'Esquadra permeti disparar a partir de 20 metres? Com pot ser que s'estigui autoritzant a disparar a una distància que se sap que pot provocar la pèrdua d'ulls i traumatismes cranioencefàlics, com finalment ha succeït? Qui ha pres aquesta decisió? En base a quins motius? Des d'Irídia considerem que això és absolutament intolerable, exigim respostes, exigim canvis profunds i transparència per fer que fets com els de fa un any no tornin a succeir mai més.